Hola, jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto Cora, el naixement d'un imperi, on els jugadors lideraran una ciutat-estat de l'antiga Grècia per ser la més gloriosa de tota la història. Ens el porta Devir al castellà i l'autoria va a càrrec del Headquarter Simulation Game Club, una espècie de grup d'autors que hi ha a la Universitat de Keio, a Tòquio. Poden jugar de 2 a 4 jugadors i les partides no duren molt més d'una hora. Feta la presentació, passem al tutorial. A l'agora els rumors corren entre els ciutadans, esquitxant exclamacions de sorpresa amb el murmuri general de la multitud. El clamor va en augment, cada vegada és més difícil escoltar-se. Esparta? Esparta no té res a fer contra nosaltres. Que vinguin, però vigileu amb Corint. Estan obrint noves rutes comercials a l'est. Tindríem que fer alguna cosa. Si no ens haguessin gastat tots els tributs, la ciutat seria més pròspera. Abans d'anar a la guerra, hauríem de considerar construir més. El temple de Zeus està en molt mal estat. Amb l'oïda atenta, escoltes les reflexions del teu poble. La ciutat està en ple creixement. Quines decisions prendràs? Col·loquem el tauler principal al centre de la taula. Després posem 36 fitxes de coneixement als espais que estiguin impresos al tauler. Les mateixes, iguals. Després generem la baralla d'esdeveniments, dels quals agafem les cartes de creixement de la població i de la conquesta dels perses. Aquestes cartes seran la primera i última de la baralla. Després agafem 7 cartes de la resta a l'atzar i les posem entremig de les dues, com hem dit. Generem una reserva general amb les fitxes de filosofia, els diners i la resta de fitxes de coneixement. I després agafem totes les cartes de política i formem una baralla cara avall. A cada jugador li entreguem un tauler de jugador i tots els components del seu color. Agafa a l'atzar una lloseta de ciutat i l'encaixa en l'espai de l'esquerra del seu tauler. Llavors col·loca el marcador d'esdeveniment en el primer espai inferior. Posa també els marcadors d'economia, cultura i militar en els espais inferiors dels mesuradors respectius. També posa un dels seus 3 daus en l'espai de sota el mesurador de cultura. I llavors al costat deixa totes les fitxes d'assoliments, les llosetes d'acció i els 2 daus. Agafa de la reserva 4 monedes. I roba 5 cartes de política de la baralla i iniciem un draft entre els jugadors, o sigui, escullen una carta i passen la resta al jugador a l'esquerra i així anar fent fins que els jugadors els hi arribi una sola carta. Llavors cada jugador posa els seus respectius marcadors en els respectius mesuradors. Posen el de població en el valor 3, el de tribut en valor 0, els de laures al 0, els de tropes en el 0 i també els de punts de victòries en el 0. I, si és el cas, els jugadors han d'executar l'acció del seu primer espai del mesurador de desenvolupament. Per exemple, Milet puja immediatament un espai al mesurador d'economia, per tant obté el benefici que correspon amb 3 punts de població. I ja podem començar a partida a Cora, el naixement d'un imperi. Una partida a Cora dura 9 rondes, on les anirem seguint per les cartes d'esdeveniment. En cada ronda hem de seguir les següents fases. Fase A, anunci d'un esdeveniment nou. Es revela la primera carta de la baralla esdeveniment i es llegeix en veu alta. Aquest efecte tindrà lloc a la fase F, excepte l'esdeveniment primer de tots, que seria el de creixement de població, que aquest té efecte en la fase C. Després, passem a la fase B, tribut. Els jugadors cobren tants diners com el valor del seu tribut. Després a la fase C, daus. Els jugadors llencen els seus daus. Poden tenir-ne 3 si han desbloquejat el tercer dau en el mesurador de cultura. Un cop llançats els daus, assignen a cada un d'ells una lloseta d'acció, el que vulguin. Quan tots els jugadors ho han fet, tots els jugadors revelen les llosetes d'acció a la vegada. Si un jugador ha assignat un dau que el seu valor és inferior al valor de la lloseta d'acció, aquest jugador ha de compensar la diferència reduint el seu mesurador de població. Si no pot reduir població, el jugador es queda sense fer aquesta acció. Després passem a la fase D, accions. Els jugadors resoldran les accions simultàniament, en ordre, començant per l'acció de valor 0. La filosofia, fins l'última, valor 6, la de desenvolupament. Un cop resoltes totes les accions d'un nombre, passem al següent i així, a continuació, explicarem totes les accions. La de valor 0, filosofia. Els jugadors agafen de reserva una fitxa de filosofia. Valor 1, legislació. Els jugadors obtenen 3 punts de població i després poden robar 2 cartes de política de la baralla i quedar-se en una i descartar l'altra. Després, cultura. Els jugadors obtenen tants punts com el seu valor del mesurador de cultura. Després tenim comerç. Els jugadors obtenen tants diners com el seu mesurador d'economia més 1. I després poden obtenir una fitxa de coneixement complementària de la reserva per 5 monedes. Després passem a l'acció militar. Aquesta acció és l'única que s'ha de resoldre per ordre i no es pot resoldre simultàniament. Començant pel jugador que hagi tingut una pitjor tirada i en sentit horari, els jugadors obtenen tants punts de poder militar com el seu mesurador militar i poden realitzar una acció d'explorar. Aquesta consisteix en agafar una fitxa de coneixement del tauler central. Els requisits per cada fitxa estan indicats al seu costat, on s'indica el valor mínim de tropes que ha de tenir el jugador i la quantitat de tropes que perd si l'agafa.
Redueix el valor de tropes, si és el cas, i a banda de guanyar la fitxa, obté els diners o punts de victòria indicats, també. Tenim un cas especial que és Persepolis. Si un jugador aconsegueix realitzar una acció d'exploració sobre ella, s'emportaria les 3 fitxes. De forma temporal, els jugadors poden sobrepassar el nivell 15 del marcador de tropes durant l'acció militar i explorar amb aquests valors addicionals. Si després d'explorar, els jugadors tenen que ajustar el valor de tropes en conseqüència. Si al finalitzar l'acció encara sobrepassen el valor 15, aquesta es redueix a 15. Després tenim l'acció política. Aquesta acció els jugadors juguen una carta a la seva mà. Hi ha cartes que tenen requisits en fitxes de coneixement específiques que els jugadors han de tenir prèviament i també algunes tenen cost en diners. Trobem 3 cartes de política diferents. Les grogues, el que el seu efecte s'activa en el moment que la carta és jugada i ja mai més. Les de color vermellós, que donen punts al final de la partida als jugadors segons unes condicions. I les de color lila, que donen una habilitat passiva al jugador durant tota la partida. I per últim, l'última acció que tenim és desenvolupament. Simplement els jugadors pugen un pis al mesurador de desenvolupament, sempre que compleixin els requisits indicats en cada pis. Llavors els jugadors executen l'acció indicada, si és en el cas d'una acció de llamp, o l'obtenen l'habilitat passiva indicada si l'icona és d'un infinit. Un cop finalitzada la fase d'acció, passem a la fase E, el progrés. Els jugadors poden pujar un dels seus mesuradors en un espai, pagant el cost indicat a l'espai següent que el pugen. Si atravessen un benefici, l'obtenen immediatament. Després passem a la fase F, la resolució de l'esdeveniment. En aquesta fase es torna a llegir l'esdeveniment en curs i s'apliquen els seus efectes. Passem després a l'última fase, la fase G, assoliments. En aquesta fase els jugadors poden reclamar assoliments. N'hi ha de 5 tipus. Tenir 10 o més punts, tenir 12 o més punts de població, tenir 6 o més tropes, tenir 4 o més punts en el mesurador d'economia o tenir 3 cartes jugades de política. Si un jugador compleix amb els requisits, posa la seva fitxa al tauler principal indicant que ho ha fet. Si algun altre jugador compleix el mateix objectiu durant la mateixa ronda, també el pot reclamar. Llavors, si el jugador que ha reclamat l'objectiu és l'únic que ho ha fet, pot escollir en pujar un espai al seu mesurador de tribut o de lauro. Si és el cas que més d'un jugador ho ha reclamat el mateix objectiu a la mateixa ronda, els jugadors només poden pujar un espai de tribut, no el lauro. Un cop un jugador o jugadors han reclamat un objectiu, ja no és disponible en tota la partida. I finalment només ens queda explicar per què serveixen les fitxes de filosofia. Doncs tenen 3 efectes. Durant la fase de daus, els jugadors poden pagar fitxes de filosofia per obtenir 3 punts de població per cada una. En la fase d'accions, els jugadors poden pagar 2 fitxes de filosofia per aconseguir una fitxa de coneixement complementari de la reserva. I també poden pagar una fitxa de filosofia en la fase de progrés, per pujar un espai extra a un dels mesuradors, pagant, lògicament. Totes aquestes accions es poden fer un nombre il·limitat de vegades, sempre que el jugador tingui fitxes de filosofia per gastar. I com hem dit, al final de la ronda 9 finalitza la partida i els jugadors puntuen la seva puntuació final, que consisteix en els punts guanyats durant la partida, els punts que donen les habilitats finals del mesurador de ciutat, si és el cas, els punts que donen les cartes de política jugades de color vermell. Els jugadors multipliquen el nombre de lauros que tenen en el mesurador per el nombre de fitxes de coneixement que tenen una corona de llorer en la seva icona. El resultat d'aquesta operació són punts de victòria, que afegeixen. I el jugador amb més punts guanya. Cora pot semblar el típic joc massa senzill per jugar aires experimentats i pot ser massa complicat per gent novella. No deixa de ser certa aquesta afirmació. Igualment us voldria explicar l'experiència amb el meu grup de joc, que ens ha sorprès molt gratament fins a donar-li ni més ni menys que més de 10 partides. La clau d'aquest joc és la senzillesa que té en la preparació, explicació i ritme de joc. Els passos a dur a terme són tan clars i fàcils que no hi ha mai pèrdua i a més hi ha moltes fases del joc on els jugadors podran dur a terme les accions de forma simultània. El ritme de creixement de la facció està tan ben mesurat que encara que no guanyis la partida, la satisfacció és plena. Total, és un boníssim joc per la típica tarda al club d'Eurogamers que s'ha quedat curta de temps. Lògicament no farem un filler o un party, doncs aquest Cora acaba de salvant la jornada. En definitiva, recomano moltíssim Cora a tothom. Això seria tot. Moltes gràcies per veure el vídeo i us convido a subscriure al canal i a donar like si no ho heu fet ja. A reveure!